però que tenia molt de temps. I el temps ens dona moltes coses. Tu fas de la lluna un diamant. Tu em dones els dies a les mans. Tu portes el sol a la taula i fas visible els canvis de clima. Tu tens una paraula per dominar el temps. Tu portes de la vinya l'olor del vi. Tu vius a la cova que té un passadís a la meva habitació. Tu guies un ocell de paper en l'aire calent del meu pit. Tu fas del llamp una multiplicació de camins. Tu et situes en un punt, en un sol punt, i ets el centre del món. Tu fas que t'estimin el dolor de les genives i les nafres. Tu enfonses els ganivets i s'obliden les ferides. Tu vas al camp de batalla i els morts t'estimen. Tu veus com ha caigut el mar a la sequera dels meus ulls, perquè quan vens, s'aixeca una ona de flames, de paraules que suren damunt la barca. Tu fas que el sol brilli a la nit. Tu fas que els somnis entrin i surtin del mar. Tu claves les estisores al mig d'una flor i em treus el dolor dels ulls. Tu fas que vingui picant les hores al meu cor. Tu encenys la matinada a la pell de les serps. Tu passes pel mirall i es graven les teves inicials a la pols. Tu mous el mar amb les mans. Tu encercles la nit d'espelmes i el vent s'apaga. Tu em graves a cada part del cos la línia del teu nom. Tu fas que el reflex del sol sigui imparable als ulls. Tu ets la matèria que porta el somni a la terra. Tu ressegueixes les parets i es fan mapes vermells. Tu fas que torni al pati de l'escola i et vegi darrere la porteria. Tu em treus el crit, el dolor que porten les paraules, la cadera del cor. Tu saps si el silenci de la nit és la por a la mort. Tu veus el temps a l'arruga d'una finestra. Tu obres els ulls i m'ensenyes el futur. Tu dius el futur de manera perfecta. Tu dones la cara quan la llum falla. Tu fas que el vent doni forma als teus ulls. Tu desplaces els camins i capgires els destins. Tu ets la llum que es multiplica en les fulles dels arbres. Tu saps on comença el somni i acaba l'amor. Tu poses una cortina on s'esborra el temps i omples el teu cos d'estrelles, de planetes que podem descobrir. Tu pots fer plorar una nena amb un signe trist. Tu ets la il·lusió de quan érem infants i no podíem dormir la nit abans. Tu portes un rellotge a la sorra i es bull del temps. Tu pots construir un pont per la llum. Tu passes la mà per una rosa i aquí comença una història o una novel·la. Tu fas que nedi amb un somriure en els teus ulls de vidre. Tu celebres els anys amb la música dels ocells. Tu guardes les nits com les papallones. Però tu no ets una papallona. Tu ets totes les papallones. Tu omples les fonts de llavors. Tu ets l'ocell que dibuixa els mapes del vent. Tu portes el somni a la meva habitació i el cel és una festa. Tu il·lumines les flors i es veuen les arrels. Tu dibuixes una fletxa i tota la força et segueix. Tu obres un paraigües i cau una pluja de colors. Tu tens coses que el temps no pot deixar. Tu pots fondre la llum en un gra de sorra i lligar tots els fils que surten del teu cos. Tu aguantes l'aire fins al límit del vent i fas que l'horitzó s'inclini a l'expressió absoluta. Tu ets la perfecció del buit, aquesta llum que ocupa els arbres, aquestes arrels que parlen dels somnis.